El Terrassa Futbol Club vol millorar l'estadística lluny de l'Olímpic, la seva assignatura pendent les darreres jornades. Aquest diumenge visita el segon classificat, l'Escó, favorit a ocupar plaça de play-off d'ascens. Hi ha, doncs, més que 3 punts en joc. Els dos equips estan separats per només 4 punts i en el partit d'anada el resultat va ser d'empat a 0. L'averaix comença a ser decisiu a aquestes alçades de la temporada. Està clar que els de Miqui Carrillo estan obligats a guanyar per no despenjar-se dels llocs de promoció. El tècnic del Terrassa reconeix la transcendència del partit i l'entitat del rival. Sí, és un partit molt, molt important, una entitat, un rival penso que molt, molt fort. Bueno, amb moltes ganes de poder donar el cop a la taula, no? De sumar una victòria que penso que ens permet, bueno, permetria tot. No? Guanyar el diumenge Escó ens donaria un pas endavant, no? I posant-se molt a prop d'ells, també de col·laborar, lògicament. I bueno, serà una victòria molt, molt important. No? Serà un partit complicat, un camp de gespa, un molt bon equip, o dels millors de la tercera edició, i anem amb ganes de guanyar. L'Escó porta una temporada molt regular, instal·lat des de la primera jornada en places de play-off. El conjunt que dirigeix Miguel Rubio compta amb un equip experimentat, format per jugadors que en molts casos han militat en la segona divisió B. La setmana passada va guanyar 1-3 a la Rapitenca, una victòria però que ha tingut un peatge molt car per al conjunt de la Ribera d'Ebre. No hi seran Virgili i Genís, dos dels seus màxims referents en atac, perquè estan sancionats. En les files agarenques, Carrillo té les baixes de Josep i Mario, lesionats, i Sagarra sancionat. La vacant d'aquest últim està coberta amb Sergi Pérez i Àlex Alba, que ocuparan l'eix de la defensa. Més mal de caps té el tècnic al mig camp, ja que fins a última hora no sabrà si podrà disposar de Batanero, que està passant per un procés gripal. L'últim fitxatge, Juli Serrano, també es dubta al no disposar del transfer federatiu. La bona notícia és la recuperació de Montero. Arnau Llopart Carbó serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia.